7. Tenint en compte tota aquesta reflexió, hom s'adona de la igualtat radical de tots els homes i de la seva dignitat comuna. Aquí, quan un ho veu, si féssim una mirada planetària, el que tots tenim la mateixa dignitat sembla una evidència, podríem dir, que es copsa per si mateixa. Però si un mira el món actual, veureu, el poble de la Índia, 1.200 milions d'habitants, funciona en categoria de castes. El món musulmà, la dona no té els mateixos ni drets ni dignitat que l'home. Si jo em puc casar amb 3 dones, vol dir que cada dona val una tercera part del que val jo. És pura matemàtica. I el món de la Xina no ha firmat encara la Declaració Universal dels Drets Humans. Tots hem vist el que ha passat amb molts nadons a la Xina, i si sumem tota aquesta població, puja més de la meitat del planeta actual, on la primera evidència per fer un món just, que és la igualtat en tots els éssers humans, aquesta no s'entén. I són justament els pobles de la Terra on la fe cristiana no ha fet arrels. Ho dic perquè el cristianisme aporta una llum per comprendre fins i tot les evidències que haurien de ser fonament de tota l'estructura legislativa mundial. I ni això es copsa en els pobles on la fe cristiana no ha fet arrels. Castes, no igual dignitat d'home i dona, no igual dignitat de grans i petits. 8. La vida humana no és una simple existència, sinó una comesa, una vocació, una missió que complir sota la cura amorosa i personal de Déu. En parlaré més endavant, però Déu ens confia a l'home de defensar, promoure, respectar i estimar la vida. És la pregunta que Déu li fa a Caín, on és el teu germà? I li contesta a Caín, és que sóc jo el custodi del meu germà? I la resposta és sí, ho ets. Ho ets. Ets custodi del teu germà. I se'ns ha donat com a missió, com a encàrrec, com a vocació, persones i famílies. I últim punt, els fills, tots els engendrats, i tots els engendrats ho són sempre un do de Déu. Ho dic perquè l'experiència demostra que quan els pares tenen el primer fill conviden a tothom al bateig, tothom s'assabenta només que queda embarassada. Quan tenen el segon fill ve la família íntima al bateig i llavors conviden els amics més, i el tercer fill triguen fins al 6è mes, no ho diuen a ningú, i quan hi ha el quart fill només venen els germans i punt. Diu, escolti, tots són igualment un do de Déu que amb la mateixa admiració i de genolls hauríem de rebre. El que passa és que hem perdut aquesta capacitat admirativa, perquè hem perdut la grandesa de l'ésser humà, que no el veiem en si mateix, sinó des de la perspectiva de com el valorem nosaltres, i des de la valoració pròpia subjectiva canvia molt la perspectiva del que és l'home o el ser humà. Dit això, anem a la segona part, la segona pàgina, que és treure'n algunes conseqüències d'aquestes afirmacions teològiques i antropològiques a l'hora d'intentar comprendre la paternitat responsable. Pues així el títol és de la teologia i l'antropologia teològica a la vivència de la paternitat responsable. I d'aquí volia fer com 3 notes. A la llum de tot el que hem dit surt com a primera nota, direm, la generositat. La segona nota, la confiança, i la tercera, l'esperit de missió per part de les famílies. És a dir, entendre qui som cada un de nosaltres, sorgits de l'amor de Déu, sustentats per l'amor de Déu i cridats a la comunió amb Déu Trinitat, porta per part de les famílies comprendre la seva veritat. La primera és, si tot fill, tot ser humà és aquesta realitat que hem descrit, es pot plantejar impedir que alguna persona pugui gaudir per sempre de l'amor trinitari simplement amb excuses de comoditat, d'egoisme, d'inseguretat de futur o de qualsevol altra causa? Seria irraonable qui ha entès la realitat d'un ésser humà, i més quan l'amor, ho explicaré més endavant, sobretot cerca el bé de l'altre. L'a priori que s'instaura en el cor de les famílies quan han comprès, en el cor del matrimoni, quan han comprès la realitat del fill, és l'a priori de la generositat. I en el fons el que limitarà els fills no és la manca de generositat, sinó el no em veig amb cor, per dir-ho d'una manera que pugui ser intel·ligible. No és no vull, no em ve de gust, no tinc ganes, no me ve,
sinó no em veig amb cor. I per tant voldria, però una sèrie de circumstàncies que comentarem i sabem tots fa que no em vegi amb cor i per tant pugui replantejar-me el fet de limitar el naixement d'un nou infant, ajornar-lo o que no em vingui cap més a la família, però l'a priori de la generositat, i per tant un entén d'aquí l'a priori també de cercar famílies numeroses com un desig que hauria d'estar implícit en tots els matrimonis que viuen la seva convicció des d'aquesta perspectiva cristiana. Una altra cosa és que les circumstàncies els pugui fer veure que en el seu cas Déu no els hi demana aquesta família nombrosa, però el desig que hauríem de posar en el cor dels joves que es preparen pel matrimoni és el desig de la generositat, aquest a priori de generositat. Dos, la segona idea és aquesta falta d'il·lusió que molts matrimonis tenen, sobretot quan tenen el tercer fill moltes vegades, que ho viuen amb angoixa, amb preocupació, amb neguit, que són incapaços de contemplar ja el fill com un do de Déu, i més quan ve, entre cometes, perdoneu-me que parli així, escrit està més acadèmicament, però quan ve el fill descontrolat, que no se l'esperaven, llavors ho viuen molts d'ells amb una angoixa tan elevada que fa que sovint, i sobretot a determinades edats, quan les dones ja han tingut la maternitat que desitjaven i veuen davant la pressió ambiental, davant de la pressió subjectiva que posseeixen, diu, la por a tenir un fill esdevé pànic i que porta que el grau de tendresa arriba a 0. És a dir, ni una tendresa no sigui que em compliqui la vida, i la zero tendresa a la vida esponsal porta a moltes problemàtiques a la intimitat esponsal, a la comprensió dels esposos, a l'ajuda mútua, a la unió mútua, i no deixa neutre. I moltes vegades jo dic que l'antídot millor contra la por és només un, és la confiança. No hi ha més antídot. O sigui, contra la por, aquesta por que s'ha instaurat en el cor de moltíssims matrimonis, l'únic antídot que hi ha que pugui realment com trencar aquesta dinàmica és la confiança en l'amor d'un Déu que en la seva providència porta la història i sap més. I com diu Romans capítol 8 verset 28, Déu ho disposa tot per al bé dels qui l'estimen. El problema és, ens ho creiem? I moltes vegades la manca de fe porta a la manca d'amor. Hi ha un íntim lligam, que no hi he escrit en els apunts, entre la fe, l'esperança i l'amor, que toca Benet XVI a l'Espe Salvi, que diu, la manca de fe, quan comença la fe és esperança, diu, la manca de fe porta a la manca d'esperança, però la manca d'esperança, quan prevé que qualsevol iniciativa amorosa no serà acollida, porta al desamor. Per això, refer l'amor, encendre la valentia de la generositat requereix sobretot sustentar ben fermament la fe per tenir l'esperança que Déu no ens deixa mai. I per tant, i aquí insistiré, que és la confiança com a camí de fer possible que no s'esmicoli la tendresa quan el pànic s'instaura en el cor dels matrimonis, tant d'homes com de dones. Però és espectacular en la praxis i a la pastoral matrimonial tota aquesta qüestió. I la tercera, aquí també posava una anècdota de Benet XVI, quan a l'Espe Salvi explica quan els mags d'Orient, diu, abans dels mags d'Orient, dius, i amb això perdoneu uns cursos també per distreure, el qui ens agradava Astèrix i Obèlix, si us en recordeu, els gals tenia por a que si us caigués el cel sobre, i llavors aquesta por feia que tinguéssim por a sortir, por a les batalles i què passarà. Llavors anaven a un personatge clau per veure si podien no tenir por. Aquest personatge clau, si us en recordeu, era el druida, i el druida es deia panoràmics, era el que veia el futur. Els panoràmics d'avui en dia són els endivins, els horòscops, els amulets, són els nous panoràmics, per donar a la gent un mínim de seguretat de futur, perquè si no es troben com amb una inseguretat vital.
Doncs el papa, fent referència a que en aquella època la gent mirava el futur a la llum dels astres, de l'astrologia, diu, quan els mags d'Orient es postraren davant del nen Jesús, s'acabà l'astrologia. Per què? Perquè els estels que hi ha al cel els ha posat aquest infant i governa amb amor. Qui es postra davant del nen Jesús, s'acaben les pors. No tingueu por. I dirà Pere quan comença a caminar sobre les aigües, no tingueu por, que valeu més que tots els ocells. I la tercera dada en la paternitat responsable és aquesta consciència de missió. La nostra dignitat ha estat aquí, la terra, doncs no només hem estat estimats per Déu, sinó cridats a complir una vocació divina. I per tant, doncs des d'aquesta perspectiva, aquest esperit de missió fa que si entenc que la vida esponsal és quelcom que Déu ha encomanat als esposos per tirar endavant, llavors la lògica esponsal és no posar obstacles a Déu, sinó comprendre què és el que Déu vol. Una altra cosa és com comprendrem el que Déu vol, però el que no podem fer és anar posant obstacles o voler diví, perquè demostraria una manca de fe, una manca de confiança i un profund desamor. I per tant, la consciència de missió també capgira com el cap i el cor dels esposos a entendre que no és un tema de desig, no és el que em ve de gust, sinó allò que entenc que Déu ens demana com a esposos, i per tant es tracta de no posar-li condicions. I per tant posava la confiança en Déu, amb un Déu amorós i provident, és aquest antídot contra la por. La qual cosa demana, ho poso en els apunts, aquí no ha sortit a l'esquema, però això reclama posar-se de genolls, és la vida de pregària. Hi ha una cita de Benet XVI que a la Deus Caritas és al final, quan parla com la caritat, que és el servei als altres, diu, sense la pregària és impossible. Amb la pregària no volem canviar els plans de Déu, el que volem és identificar-nos amb els plans de Déu, que és molt diferent. Això és el propi de la pregària, és sintonitzar amb el cor de Déu, i per això matrimonis que no preguen, que difícil és que entenguin la seva condició missionera, i alhora es puguin fiar de qui tot ho pot. Aquest seria com aquests elements claus: generositat, confiança i missió, com elements que hauríem d'educar els joves a l'hora d'afrontar un matrimoni. Llavors plantejo, cal tenir tots els fills que Déu vol? Això quan ho he preguntat a molts cursos prematrimonials, grups de joves, grups de matrimonis, la cara que posa tothom és de, podríem dir, pànic, I què ens dirà el mossèn? Cal tenir els fills que Déu vol? Llavors la resposta cal matitzar-la. Si entenem que Déu vol els que biològicament poden venir, la resposta és no, perquè això no és el que Déu vol. Déu, amb la seva providència, ens ha fet lliures i responsables, i la nostra llibertat forma part de l'entranya de la providència divina. Això no ho podem oblidar mai. No és que Déu fa les coses i nosaltres no fem res, o que nosaltres ho fem tot i Déu no fa res, sinó que Déu, amb la seva providència, compta amb la nostra llibertat perquè es portin a terme els seus plans divins. I per tant, des d'aquesta perspectiva, no a una resposta des de la biologia, és a dir, no fer res i que vagin venint fills. Això no és el que Déu vol. I a més podria ser una responsabilitat, i podria ser una injustícia amb l'esposa. Recordo, això no ho he escrit en els apunts perquè no quedés per escrit, però un comentari aquí fa anys de la Rutllant, la Montse no, la Montse, la que havia estat directora de Provida, amb tota una colla de capellans que estaven com avui aquí, i va fer un comentari que a mi se'm va quedar gravat, d'un marit que deia, jo tinc 11 fills perquè no sóc un Sant Lluís, i ella comenta, i diuen de Sant Lluís que no m'amava de petit per no tenir mals pensaments, i deia ella, doncs aquesta persona ha estat injusta amb la seva esposa, perquè si és perquè no em controlo, perquè no em domino, aquella intimitat ha deixat d'estar un acte d'amor recíproc, i per tant ha estat una injustícia, i hem comès una injustícia amb l'esposa i una injustícia amb el nen. És a dir, qui viu irresponsablement la seva paternitat és injust amb l'esposa, amb el nen o amb la família. I ho dic perquè de vegades pot oblidar. Ara,
cal tenir tots els fills que Déu vol? I resposta és sí, els que Déu vol de veritat. Llavors, com podem saber quins són els criteris? I en aquí tots els criteris és aquest a priori de la generositat, veient les nostres condicions de salut, socials, econòmiques, no? Els que posava Evangelium Vitae, que anava posant tota una sèrie de condicions, no? Psicològiques, afectives, d'habitacle, i un veient totes aquestes dades, amb aquest a priori de generositat, la raó pràctica, la consciència, amb un llenguatge que sigui més assimilable encara que no s'identifica, la raó pràctica és capaç de copsar si Déu aquí i ara m'ho demana o no m'ho demana.